Molt bones gent, benvinguts a Ebregaming, i esta vegada farem un petit vídeo de caràcter informatiu. I bé, com veieu en pantalla, participarem a les 24 hores de Nürburgring, a iRacing, i com podeu deduir, serà amb este Porsche 911 GT3. La veritat és un cotxe que no és fàcil de pilotar, la veritat, i el circuit, clar, el circuit té el seu què, no? Bé, us vull avisar que ens podeu seguir a través, o sigui, a mi i a l'equip, a través de les xarxes socials que tenen, European Sim Racing Team, i també farem la retransmissió en viu i en directe a través del seu canal de YouTube, que el podeu veure aquí mateix en pantalla. Bé, també us deixaré el link a la descripció del canal perquè pugueu fer un clic i anar directament allí. I bé, per la meva part res més que afegir, espero us hagi agradat, espero veure-us sobretot a la retransmissió, que ens doneu molt d'apoyo, i res més, adeu!